Nosaltres som A, B, B, A, ABBA! Amb versió i l'Alumina, aquest vespre de Carnaval, que arranca avui la festa, amb la barangada d'aquesta tarda, nosaltres la continuem amb música, com sempre, bona música, que estem estudiant i aprenent, però segur que sortirà bé, esperem. I si no, doncs a la propera millorarem una mica. No, sí, jo he passat de conya. Anem a fer per vosaltres, no? Sí. Si no, la profe no m'ha pegat, ja veràs. Sí. Después fia mucho de nosotros, ja en parlaré. Si no surt bé, no te la compraré. Bueno, vosaltres anem a fer Mamma Mia. A passar-s'ho bé, sisplau, que tots coneixeu aquesta cançó. Apa. Mamma mia, does it show again?